l'escola de Chicago és legítima defensa. Pensa en Víctor Jara, músic revolucionari torturat per Pinochet, amiguet de Chicago Boys, cofois de la dictadura, sempre la guai per aplicar el decret de mesura, la subhasta de l'Estat, el millor i antipostor adjudicat a punta de canó. Es coneixen moltes formes de tortura, cops, insults, electroxocs, acumulació d'estocs, llegues, preus desregula. Per no caure a l'infern del deute extern, proposem oracions extremunció a tots els neocons. Defensors de lliure mercat mereixen la perdut perquè no comptis la veritat, perquè pensis que vius en llibertat. S'engressin les butxaques, quatre cabrons de Telefònica que monopolitza Sud-amèrica. Una bomba a Wall Street és música simfònica. Endavant, assenyala l'enemic, apunta contra